El càncer de còlon i recte és la neoplàsia maligna més freqüent a l'àrea sanitària de Girona en homes i dones. Per això, tota la població d'entre els 50 i 69 anys rep una carta cada dos anys per participar al programa de detecció precoç de càncer de còlon i recte del Departament de Salut i amb la col·laboració del Consell de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya. Durant l'última dècada, l'Hospital de Palamós ha participat en aquest programa, que és la principal eina per la prevenció i diagnòstic precoç d'aquest tipus de malalties. Aquesta detecció ha permès extirpar més de 1.000 lesions d'alt i baix risc que podrien haver derivat en un càncer colorectal. Aquesta acció s'ha fet gràcies a les més de 2.000 colonoscòpies realitzades a la comarca i han ajudat a prevenir un nombre considerable de casos de càncer a la regió. Bueno, nosotros hemos comenzado el cribado de cáncer de colon en el año 2013. Fuimos el primer hospital de la provincia de Gerona que comenzó el cribado. Entonces, nosotros somos los que más experiencia tenemos, básicamente porque fuimos los que empezamos, ¿no? Entonces, en estos casi 11 años o más de 11 años que llevamos en el cribado, hemos visto que ha evolucionado, no solo dentro de nuestro hospital, sino también en toda la provincia de Gerona, ¿no? El programa ha facilitat el diagnòstic precoç i el tractament de 99 casos de càncer, contribuint significativament a millorar els resultats de salut dels pacients. Aquest nombre es deu, en part, al nombre de participants en les campanyes de cribratge, amb una taxa de participació de gairebé el 35%. Lo importante es que la participación ha sido una participación promedio, ciertamente del orden del 30 al 35%, en las etapas iniciales un pelín más, pero es un porcentaje que nosotros ya preveíamos y de esto pues hemos tenido suficiente eficacia para poder determinar las lesiones preneoplásicas o precancerígenas, que es el objetivo principal del cribado, ¿no? Marco Alburquerque, director del Servei Digestiu de l'Hospital de Palamós, destaca que de l'informe d'aquests 10 anys la dada important són les deteccions precanceroses per sobre de la detecció del càncer, ja que el que volen que es tingui en compte és agafar-ho abans de ser càncer, no un cop ja ho és. Entonces, el cribado tiene como objetivo principal detectar este tipo de lesiones para evitar que progresen a cáncer. Entonces, el hecho de que nosotros detectemos el cáncer en el cribado, dentro del programa de cribado de cáncer colorrectal, no es finalmente el mejor resultado, porque si nosotros leemos la nota de prensa que ha salido hace poco, hace mención a que durante los últimos 10 años hemos detectado casi un centenar de cáncer de colon. Eso es cierto en realidad, pero no es el objetivo principal del cribado. El objetivo principal del cribado es detectar las lesiones precancerosas, que de esas han sido más de 1.200 o 1.300 lesiones. Gràcies a diferents estudis de l'Organització Mundial de la Salut, s'ha demostrat que la dieta és un factor molt important en la salut del sistema digestiu i, per tant, una cuida que cal tenir en compte per evitar malalties colorectals. Una dieta amb fibra i sense excessos de carn processada és la clau. Ya se encuentra la asociación entre los alimentos procesados, las carnes procesadas y el consumo de carne rojas más de medio kilo en una semana. Entonces, esto ya se asocia a un aumento de la incidencia del cáncer colorrectal. Ya hay información que, digamos, es de buena calidad, en la que se puede confiar, y como factor protector ya se describe la dieta rica en fibra. No, lo que yo les digo a los pacientes siempre es que se pueden comer un buen entrecot, pero también una buena ensalada, ¿no? Per promoure encara més la participació del públic en aquest programa, està dut a terme una campanya informativa amb el lema Prevenir és cuidar-se, uneix-te al programa de detecció precoç de càncer de còlon i recte de Girona, organitzada per l'Institut d'Assistència Sanitària.